Nelson Mandela va passar 18 dels 27 anys, que va estar empresonat, en una cel·la a Robben Island. La cel·la feia 2 per 3 metres. Només hi tenia una marfega per dormir i una galleda per fer les seves necessitats. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix. Condiamo Àfrica, mon leña. La glòria més important no és caure mai, sinó aixecar-se sempre. L'educació és l'arma més poderosa que pots utilitzar per canviar el món. El meu ideal més desitjat és d'una societat lliure i democràtica, en què tots puguem viure en harmonia i amb les mateixes possibilitats. Soc l'amo del meu destí, soc el capità de la meva ànima. Després d'escalar una muntanya molt alta, descobrim que hi ha moltes altres muntanyes per escalar. Tot sembla impossible fins que es fa. No és valent aquell que no té por, sinó aquell que sap conquerir-lo. Una nació no ha de jutjar-se per com tracta els ciutadans en millor posició, sinó per com tracta els qui tenen poc o res. No hi ha res com tornar a un lloc que es manté sense canvis per descobrir com has canviat tu. Ningú no és odiant una altra persona pel seu color de la pell o el seu origen o la seva religió. La gent ha d'aprendre a odiar, i si poden aprendre a odiar, també se'ls pot ensenyar a estimar. L'amor arriba de forma més natural al cor humà que al seu contrari. Pour nos frères. Condiamo Àfrica, mon leña. Manejamo Àfrica. 27 anys més tard, Nelson Mandela va ser alliberat. Va esdevenir el president de Sud-àfrica i va promoure la reconciliació entre negres i blancs. Àfrica!